Les xarxes socials han esdevingut una eina gairebé imprescindible actualment per a l'èxit d'una empresa. Si li fem una ullada al número de persones que utilitzen Facebook només, les xifres són reveladores. Més de 500 milions d'usuaris. Els usuaris de les xarxes socials formen grups d'interessos comuns i és més fàcil identificar un client potencial, amb la qual cosa esdevé una eina de màrqueting poderosa i accessible a tot tipus d'empreses. A banda del potencial publicitari i de mercat, en aquest documental també analitzarem com se'n poden aprofitar la pròpia empresa i el treballador de la implementació de les xarxes socials per a aconseguir un òptim funcionament i com hem de fer aquesta implementació. El potencial de les xarxes socials o social media. Els social media han provocat un impacte enorme al món dels negocis. Tanmateix, les empreses encara estan molt lluny de ser socials. Les influències socials i digitals han canviat per sempre les expectatives dels clients i els treballadors. Per exemple, han afectat a la velocitat amb què els clients esperen ser servits. Tot i així, segons l'article Redes Sociales Útiles i Gratuites, però si aprovecha su potencial, del portal d'economia eleconomista.es, un estudi de la Fundació Banesto publica que només un 55,3% de les empreses estan connectades a alguna xarxa social. A més, les que estan connectades no aprofiten del tot els avantatges i el seu potencial. Seguidament, veurem alguns dels avantatges d'aquests mitjans. Les xarxes socials ens permeten conèixer el mercat i els clients, i aquests marquen cada vegada la pauta del consum, assegura Enrique San Juan, expert en xarxes socials per a empreses i professionals. Segons l'Observatori Nacional de les Telecomunicacions i la Societat de la Informació, un 47,4% dels usuaris web 2.0 de l'estat espanyol tenen en compte les xarxes socials a l'hora d'executar una decisió de compra. Les pimes, que abans no tenien accés a àrees només destinades a grans empreses amb grans recursos, ara gaudeixen de més eines de màrqueting i de competència, i les xarxes socials han posat al seu abast estratègies de posicionament i màrqueting que, per costs, estaven només reservades a les grans corporacions. Un dels avantatges més importants del social media en l'empresa és la capacitat d'immediatesa del feedback del client i analitzar com es veuen ells i no com abans, on les empreses volien donar l'imatge de com es veien sense comptar amb la visió del comprador. Gràcies al feedback i la interacció amb el client, podem enfocar el nostre negoci a les necessitats i definir la nostra marca e identitat. A l'internet hi ha milions de clients potencials, però no cal només estar, sinó tindre un pla clar i una estratègia definida i treballada. Noves formes de treballar aprofitant les xarxes socials. Les xarxes socials són cada vegada més presents, tant a la nostra vida personal com a la professional. A nivell d'empresa, es pot fer una selecció de les xarxes socials que millor desenvolupen l'activitat comercial i que a llarg termini ens aporten un bon retorn a la inversió. Per a poder fer una selecció de les xarxes socials més adients pel tipus d'empresa, hauríem de fer un estudi dels objectius que volem assolir, com ara el target, el producte i el servei, i el resultat d'això ens dirà els perfils socials que haurem de crear. Algunes xarxes són pràcticament necessàries, com ara Facebook, Twitter, LinkedIn o blogs. Moltes xarxes socials ajuden a les empreses a desenvolupar-se i a potenciar el seu creixement. Posant l'exemple d'una empresa que busca treballadors o el procés d'un treballador que acaba d'accedir a l'empresa, poden buscar feines o treballadors respectivament a través de Google, Ask, Yahoo o Yipi, buscadors internàutics que ens donen la possibilitat d'accedir a informació de tot tipus i de tot arreu del món. Els usuaris tenen la possibilitat d'elaborar un currículum a través de xarxes com ara YouTube o LinkedIn, i l'empresa pot accedir a la informació personal d'un candidat a través de Facebook o LinkedIn. Un cop ja forma part de l'empresa, aquesta li pot crear un mail, Gmail, Hotmail o un propi de l'empresa, amb els quals aquests poden relacionar-se. Si l'empresa té la sort de créixer i se'ls presenta la possibilitat d'expandir-se, les pàgines web com Loco o Itàclia serien una bona opció per a trobar espais de compra o lloguer a preus raonables. L'empresa pot tenir contactes a l'estranger i la necessitat de fer viatges de negocis. La millor manera de trobar ofertes de viatges d'avió, tren o vaixell seria utilitzant buscadors com iDreams, Atrapalo, LastMinute. O bé, si busquen comunicar-se de manera gratuïta per videoconferència, una bona opció seria Skype, perquè dona la possibilitat de xatejar al mateix temps que es parla per la càmera i d'enviar informació com ara documents empresarials, contractes, etc. Una empresa té la possibilitat de crear-se una web o un blog on, a més de donar a conèixer l'empresa i de convertir-se en interactiva, el client pot, en cas que es doni l'opció, comprar o vendre els productes que ofereixen i fer reclamacions. Les xarxes socials no és que ja formin part de la majoria d'empreses del món, sinó que les fan créixer, desenvolupar-se i expandir-se. Podríem dir que les empreses que no s'obren les xarxes socials cada vegada estan quedant més obsoletes, ja que tant a la petita com a la gran empresa, les xarxes socials suposen una empremta per al negoci.
Tant Google com Facebook, LinkedIn, Twitter o Skype han suposat una nova forma de veure la vida empresarial i de plantejar els negocis, i avui en dia ja no es pot imaginar una empresa potent que no tregui profit de les xarxes socials. La implementació a les xarxes socials d'una empresa pot semblar fàcil pel fet de que gran part de la societat hi està ja involucrada, però darrere hi ha una elaborada estratègia. L'empresa online permet, per sobre de tot, flexibilitat empresarial, de pressupost, de personal i de productivitat. La xarxa virtual ha creat en infinitat d'empreses replantejaments de producció, ja que el treball no és el mateix físicament. Per exemple, un community manager pot servir diferents empreses constantment. Els serveis online es renoven dia a dia, adaptant cada vegada més el producte al consumidor. Un exemple, la web de Nike ID, on l'usuari pot escollir el model, colors i material del seu producte. Però no només els serveis empresarials en surten beneficiats. Els contactes professionals es multipliquen online. No cal mencionar la infinitat de clients a la que pot arribar un producte a la xarxa virtual, però també hi són involucrats proveïdors i professionals dels diferents gremis, amb els quals l'empresa pot intercanviar informació o bé fer conjuntament projectes online. La implementació total a les xarxes socials de les empreses cada cop és més potent i no canviarà mai aquesta progressió, ja que el medi que actualment tenim ha demostrat ser més potent que qualsevol altre. L'intercanvi virtual obre les portes a una nova etapa empresarial, on el que no s'involucra queda allà. En conclusió, les xarxes socials són utilitzades per milions de persones. Entre elles estan els nostres clients, els nostres futurs clients, potencials socis, proveïdors o distribuïdors. No aprofitar-se'n dels avantatges que ens ofereixen és una errada. Però atenció, és una eina, un mitjà de promoció més. Cal dedicar-li el temps just per als nostres propòsits i no deixar de banda la resta de vies de negoci que segueixin sent de la mateixa manera efectives.